Amics i amigues, avui us presentaré SlideShare. Aquesta és una eina 2.0 basada en l'emmagatzematge de diapositives. Els usuaris poden carregar i compartir arxius privats o públics en diferents formats, PowerPoint, OpenOffice, PDF, entre altres, amb un màxim de pes d'aquests arxius de 20 megas. Aquests arxius, aquests enllaços, es podran afegir en una pàgina web o en un blog. A més, es podran compartir de forma pública o privada amb altres persones sense necessitat d'enviar annexa al document, sinó a través d'un link. Aquí veieu el compte de SlideShare de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Per poder donar-se d'alta en aquesta aplicació, en aquesta eina, l'única cosa que heu de fer és entrar a la pàgina web www.slideshare.net. Llavors, tot seguit, us trobareu dues opcions, login i sign up. En el cas de que no tingueu donada d'alta la vostra compte, l'única cosa que heu de fer és clicar a login i veieu que us podeu donar d'alta a través del vostre compte de LinkedIn, a través del compte de Facebook o també a partir d'introduir un correu electrònic, un nom d'usuari i una contrasenya. I tot seguit, clicar les paraules en aquest captcha que apareix i gestionareu la vostra alta. Jo ja estic donant d'alta en aquesta aplicació i, per tant, l'única cosa que he de fer és clicar a login. En aquest cas, ja només he d'entrar en funció de la manera que m'hagi registrat al meu compte de LinkedIn, Facebook o usuari i contrasenya. D'acord? Un cop ja hem entrat al compte de LinkedIn, al compte de SlideShare, ens trobarem una pantalla com aquesta. Ja veieu que podré consultar el meu perfil, les càrregues de fitxers que ja he fet en anteriors ocasions, diferents característiques del meu compte o sortir. Per poder carregar els fitxers, l'única cosa que he de fer és clicar Upload, carregar. D'aquesta manera, em apareixerà una pantalla, que és la següent que veureu, en la qual només hauré d'indicar des d'on vull carregar el meu fitxer. Ho podré fer des de dos llocs, principalment. Per una banda, seleccionar el fitxer que vull pujar des del meu ordinador, des de la meva computadora, o bé, puc pujar també el fitxer des de Dropbox, Google Drive o Gmail. Jo en aquest cas, el que faré, de forma molt senzilla, és carregar un fitxer des del meu ordinador. D'aquesta manera, clicant a Upload, carregar, finalment em preguntarà un quadre d'aquests de consulta d'on tinc situat el meu fitxer, quin és el fitxer que vull carregar. En aquest cas pujaré un que es diu Redes Sociales y Herramientas en la Nube. D'acord? La documento d'un curs sobre aquesta matèria. Ja veiem tot seguit que de seguida iniciarà la càrrega. Habitualment la càrrega d'aquests fitxers és molt ràpida i l'única cosa que em demanarà per poder carregar aquest arxiu, com veureu, és un nom, un títol, d'acord? Que habitualment ja em captura el nom del document. Ja veieu que en el temps que us estic explicant el fitxer ja s'ha carregat. Tot seguit em demanarà que ho classifiqui en una categoria, en aquest cas, per exemple, educació, i una descripció, una breu descripció sobre el fitxer que estic carregant. Document, sobre xarxes i eines al núvol. Com podeu comprovar, també puc canviar el títol, en aquest cas no ho faré, i em determina que ja està carregat aquest arxiu que acabo de pujar. És molt important, també, per facilitar la cerca del nostre document, catalogar a través d'etiquetes, de paraules clau, de tags, el nostre document. En aquest cas posaré xarxa social, informació, eines núvol, i amb això ja ho tindrem. Finalment, guardo l'opció de salvar i m'ofereix, finalment, diferents possibilitats de compartir aquest document. Per una banda, un codi que podré introduir a qualsevol pàgina web o blog, la possibilitat de compartir-ho a Twitter, sempre quan estigui registrat, compartir-ho a Facebook, LinkedIn, Google+, o, finalment, per correu electrònic. També podré afegir aquest fitxer a través del meu compte de LinkedIn. Ja veieu que és molt senzill. Us ensenyaré el resultat final perquè pugueu visualitzar-lo.
Deixeu de tenir clar, doncs podeu pujar tant com tant fitxer PowerPoint, en PDF o en molts altres. Fixeu-vos que aquest és el document que acabo de pujar. Fer-lo amb detall complet, podeu anar traspassant, en aquest cas, com és un document PDF, a la pàgina. En el cas de presentacions de PowerPoint o similars, doncs també es podria fer la presentació igualment. I aquesta pantalla té l'opció de compartir-ho a través de les xarxes socials, del correu electrònic, aconseguir el codi font. Si fos un document que no he pujat jo, doncs podria dir que m'agrada i finalment el podria salvar, el podria descarregar. Aquesta opció de descarregar és una opció que el propi usuari, quan el penja, quan penja el document, pot decidir primer si és públic o privat i tot seguit si vol permetre que altres persones es descarreguin el document. Doncs bé, fins aquí l'explicació de l'SlideShare, tot recordant que evidentment, tot i tractar-se una eina gratuïta, vosaltres podeu gestionar els vostres fitxers com vulgueu, fins i tot li podeu canviar la privacitat i, si voleu, fins i tot eliminar-lo. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció.